ara ve ja a l'Skytrain de la línia de Silon Line, estic a Siam i me'n vaig cap a Ratchadamri, ja el tenim aquí. Moltes vegades, com ara, coincideix que arriben tots els Skytrains i ara veureu, com tota la gent de la línia de Sukhumvit Line que se'n va cap a un nut o un bis, venen cap aquí corrents i canvien de línia. Mireu, ja comença el moviment. La gent... Molta gent que canvia de línia. Vine cap aquí. Bueno, ficaré cap a dins.